Intento ser un tio coherent. Vaig en bici en transport públic, reciclo, sóc un fan dels productes ecològics i crec en el cooperativisme. Però encara no he donat el pas amb la banca ètica. Tinc alguns dubtes i encara segueixo amb el meu banc de sempre, tot i que no m'hi sento còmode. La banca ètica ofereix els mateixos serveis que els bancs tradicionals? Tenen caixers? Són segurs? Rendibles? Desmuntant alguns tòpics sobre la banca ètica. 1. A veure, com puc operar amb la banca ètica? Ofereix targetes? Té caixers? La banca ètica aposta per la banca online, però també ofereix targetes als seus clients que poden operar i treure diners des de caixers d'altres bancs a un cost baix o nul. Els diners dels estalviadors serveixen només per finançar projectes transformadors. 2. La banca ètica és segura? Sí, les dades demostren que és més segura que la banca tradicional. El seu nivell de morositat és molt més baix. Això es deu a que apostem per l'economia real i fugim de l'especulació. 3. I la rendibilitat? És cert que quasi no dona interessos? La banca ètica ofereix els mateixos interessos que la resta de bancs. De tota manera, el nostre objectiu no és competir a través dels interessos, sinó fomentar l'interès comú. 4. Però si sou ètics, per què cobreu comissions? Perquè les comissions són necessàries per garantir la sostenibilitat del projecte. Cobrem comissions, però són molt modestes. 5. M'han dit que la banca ètica és participativa. Què vol dir això? Per nosaltres, la participació és un pilar fonamental. La majoria d'entitats financeres ètiques són cooperatives. Si t'hi associes, pots implicar-te en el projecte. Ja ho tinc clar. A nivell operatiu, la banca ètica em dona tot el que necessito. A més, sé on inverteixo els meus diners, contribueixo a l'economia social i solidària i participo en la presa de decisions. Jo trio banca ètica. I tu?